primer que res volem felicitar des de la revista Gramella este 25è aniversari. Per explicar una mica amb més profunditat, tampoc sense estendre's massa, el contingut del llibre, està Saga Male de l'associació Mapa Sonor i Jordi Alsina, que ha col·laborat en... El llibre està dividit en dues parts, però hi ha una part més científica, més d'explicar d'una manera més objectiva la realitat musical de cada illa, doncs ella ha fet el de la illa de Creta i ens pot explicar també aquestes dues parts que té el llibre. Sí. Tot això, considerem nosaltres que està en la mateixa línia ideològica d'una aposta per la cultura, per la militància, i nosaltres apostem per una cultura absolutament progressista i nosaltres considerem més d'esquerres. Un llibre que teòricament parla sobre música a les illes mediterrànies, etc. Música popular, música folklòrica, etc. Un assaig, amb un petit assaig que està dedicat als casaments a l'illa de Creta i al paper del músic, quina és la funció del músic dintre la música popular cretenca. El títol és l'expressió identitària, la música de Creta, l'expressió identitària d'una illa de la Mediterrània. Jo crec que aquest títol, en el fons, es pot transportar a diferents realitats musicals o culturals que trobem a la Mediterrània, no? Tant en aquest cas com trobem a la illa de Mallorca. No? Que a Mallorca, doncs, justament, doncs, trobem, bueno, que des de fa 2, 3, 4 anys, doncs, hi ha una revitalització, no? Tot el tema de la glosa, de la música, de la